En el meu grup pensem que l'agricultura i la ramaderia no només poden ser sostenibles, sinó que són unes aliades de la sostenibilitat. El model que defensem per a l'agricultura i per a la ramaderia és de xicotetes explotacions, que és un model que respecta el medi ambient i que repartix i redistribueix la riquesa. És el model que des de fa segles practiquem els valencians i la Marxal i l'Horta de Catarroja són l'exemple perfecte de producció sostenible i respectuosa amb el medi ambient, fins al punt que avui en dia l'Horta i la Marxal representen el paisatge amb el qual ens identifiquem la majoria de catarrotxins i que jo crec que es defineix com a poble. El Pla General de Catarroja no permet la instal·lació de macrogranges, que és un concepte que no és jurídic, però el Pla General de Catarroja vigent no permet que s'instal·len explotacions industrials de ramaderia, ni en l'Horta ni en la Marxal, i molt menys en el Parc Natural. L'única explotació de ramaderia, que és porcina, que existeix al poble, compta en una llicència de l'any 1972, que després fou renovada en l'any 1998, ja fa molts anys d'això, i que actualment funciona en un permís puntual de la Conselleria des de l'any 2007 i és una activitat a extingir, és a dir, quan deixi de funcionar no se podrà tornar a instal·lar ninguna més. Per tant, des de Compromís ratifiquem el nostre suport a la moció, el nostre suport a l'agricultura i a la ramaderia tradicional